Montserrat Martín i Mas, Oriol Bertran Ferrer, Maria Teresa Laïlla i jo. Hem volgut apagar espelmes perquè ens fixem amb els homes agressors, amb l'agressió en si, amb les situacions d'agressió en general, i el que fem és apagar una espelma per cada un d'aquests actes de violència que farem entre tots desaparèixer. Quan no et permet plorar i udoles sota els llençols, quan deixa de mirar-te els ulls i camines pel no res, quan ets invisible fins i tot per a tu mateixa. Una dona que és víctima de violència masclista, si és conscient d'aquesta situació, li recomanaríem que es dirigís al Servei d'Atenció a Recuperació i Acollida, al carrer Marie Curie número 16, al districte de Nou Barris, al costat de la seu del districte. Allà hi hauria un conjunt de professionals de diferents perfils que estudiarien el seu cas, l'atendrien i es començaria a treballar amb ella. Declaro mi derecho a decidir. Declaro que soy dueña de mis actos. Que hay que visibilizar. Hay que visibilizar que a día de hoy este tema no queda atrás. O sea, que hay mucho trabajo por hacer. Nuestro mensaje es ser claras en se puede. Se puede salir de aquí. Hay maneras de salir de aquí. No estáis solas y estaremos aquí el tiempo que haga falta. Quan admires el mirall i veus una dona deslligant somnis, buscant una sortida al laberint per tornar a ser qui eres de nou, llavors és hora d'aixecar el vol.